Vull començar la xerrada tècnica amb un poema d'en Martí i Pol. I diu així. Petites o crescudetes tiren més dues tetes que dues carretes. Mireu, el Barça té molt i molt bona davantera. Però això no és mèrit meu, és mèrit vostre. Però just estem a la meitat de la Lliga. I ara no ens podem adormir. Hem de continuar traient pit. Vull dir que els jugadors han de continuar ben mentalitzats. I vosaltres, que sou les seves parelles, m'heu d'ajudar. Heu de vigilar que no es descentrin. Vindria a ser com si diguéssim que hem de fer un marcatge a l'home. Míster, jo si vol li puc marcar dos jugadors. Oh! El meu sempre se'm tira a la piscina. Oh! Ah, és molt teatrero? No, és que sempre vol fer-ho a la piscina. Prou! Si us plau, noies, una mica d'ordre. I tu, es pot saber què fas ballant? És que sóc culer. Culer no vol dir passar-se tot el dia remenant el cul. Escolta, tu ets la Shakira, oi? Què hi fas aquí? No tenies un nòvio argentí? Sí, però li vaig dir... Antonio, vete a la rua. Ei, parles un català millor que el meu? Però qui te l'ha ensenyat? Me l'ha ensenyat... Barcelona. És que m'encanta Barcelona. M'encanta l'olor que fa, com es mou... Surt de la dutxa, és tot tan guaca, guaca. Com es diu guaca, guaca en català? Es diu remena, remena, nena. Però escolta una cosa. Qui t'ha dit que vinguis a aquesta xerrada? No me preguntes más a mí si ya sabes cuál es la respuesta. Desde el momento en que lo vi, sé a lo que voy. Mordí el anzuelo y piqué. Es un defensa quasi perfecta. Yo me vengo a vivir aquí y me instalo hoy. Será cuestión de suerte y creo que empiezas a entender. Ya lo veig. Ja ho veig. Jo era del Barça antes de nacer. No m'ho crec, no m'ho crec. Tengo el presentimiento de que empieza la acción. Queda lliga, mitja lliga. Y las mujeres somos la mejor afición. Així continuarem sent els millors.